Hola, bon dia a tots. Jo sóc la Neus Pociello, que sóc pediatra aquí a l'Arnau i sóc una de les digestòlogues juntament amb l'Agnès Huguet. I la sessió d'avui el que volíem és presentar-vos el protocol de diagnòstic i tractament de l'osteoporosi a pediatria. Aquest és l'índex del protocol, parlarem una miqueta d'introducció, quins documents hem utilitzat per fer-lo i, pròpiament del protocol, farem una petita definició de l'osteoporosi i la baixa densitat mineral òssea, quins són els objectius d'aquest protocol que hem elaborat, quins són els pacients que tenen risc d'osteoporosi i després també aquests els hem estratificat segons les diferents especialitats pediàtriques. Quins estudis podem fer, quin és el tractament a instaurar i quin serà el seguiment. Hem establert uns circuits tant des de primària cap a nosaltres com també de les diferents especialitats pediàtriques i finalment al protocol veureu que també hem ficat unes taules en quant a fàrmacs que utilitzem i també us faré unes recomanacions alimentàries perquè ho tingueu a mà per poder utilitzar. Com a introducció, sabem que la incidència d'osteoporosi en els nens ha augmentat en els darrers anys i això possiblement sigui degut a un augment de la supervivència de pacients amb malalties cròniques i també a l'augment de determinats fàrmacs que poden interferir en el metabolisme ossi. És molt important que fem una detecció i un tractament a l'edat pediàtrica perquè el pic de massa òssia es produeix al voltant dels 25 anys i si ho detectem a l'edat pediàtrica podem aconseguir que aquest pic de massa òssia sigui òptim, sigui més elevat i, per tant, que reduïm el risc de fractura tant en l'edat pediàtrica com especialment en l'edat adulta. Els documents que hem utilitzat són bàsicament aquests que us presento. El 2020 es va publicar aquest consens de recomanacions pel diagnòstic i tractament de l'osteoporosi a pediatria, en què va participar, com veieu també, la Rosa Bou i diferents gent molt potent d'aquí a nivell espanyol i ha sigut el document guia que nosaltres hem utilitzat. També hem utilitzat aquest treball de la Catalana, en què hi havia unes taules de dosificacions tant de vitamina D com de calci que creiem que eren molt entenedores i que estaven molt bé. Aquest altre document del 2019, que aquí potser les definicions també estaven molt ben explicades, si són documents de lliure accés i si voleu doncs, també els podeu consultar. I per últim, presentar-vos també que ja s'ha publicat la darrera edició de la Guia de Nutrició Pediàtrica Hospitalària que fa el grup del Vall d'Hebron. És una guia superxula que intentaré passar en PDF perquè podem tenir tots els de pediatres de Ponent, d'acord? Aquest seria el nostre protocol. En aquest protocol jo vinc aquí de representant, però evidentment no és un protocol que hagi fet jo sola. És un protocol en què ha participat la unitat de digestiu, però també el servei de reumatologia, també ha participat el Servei de Medicina Nuclear, de Farmàcia i dins dels pediatres també l'Agnès com a representant no només de digestiu sinó també de primària, l'Agnès Huguet, i dins dels pediatres d'aquí de l'hospital doncs, diferents especialitats, vale? Per poder una mica establir quins circuits hem de fer perquè si no la càrrega que suposava només pels digestòlegs era absolutament inassumible. Els objectius d'aquest protocol són aquests, establir en quins pacients hauríem de fer un cribat, establir quin circuit hem de fer i quins estudis podem fer en els diferents nivells assistencials i definir quin tractament i seguiment haurem de fer amb aquests pacients. Com a definicions, és una mica diferent a l'edat adulta. A pediatria distingim baixa densitat mineral òssea per edat cronològica en aquells nens en què la densitometria hi hagi un Z-score inferior a 2 desviacions estàndard i per poder dir que hi ha una osteoporosi a pediatria tenim aquestes dues possibles definicions. Una, la presència d'una o més fractures vertebrals en absència de malalties locals o traumatismes d'alta energia o bé un Z-score menor a 2 desviacions estàndard que ha d'anar associat a una història clínicament significativa de fractures. En els menors de 10 anys, 2 o més fractures d'ossos llargs i dels 10 als 19, 3 o més fractures d'ossos llargs. És a dir, que una puntuació Z-score de menys de 2, si no va acompanyat d'aquesta història de fractures, no es considera una osteoporosi. Això és diferent de l'edat adulta. A l'edat adulta, que potser és el concepte que tots més recordem, es defineix una osteoporosi només pel fet de tenir una
densitometria amb un Z-score per sota de 2,5 desviacions estàndard, d'acord? Una altra dada important a pediatria, especialment pel tipus de pacients que veiem, és que la densitometria s'ha d'ajustar, el valor que et dona s'ajusta per talla en aquells nens que tenen una talla per sota del percentil 3. Per tant, és molt important quan fem aquestes densitometries que fiquem l'edat i fiquem també als companys de medicina nuclear, els fiquem la talla d'aquests pacients. I si ells veuen que està per sota d'aquest percentil, faran uns ajustos que fan ells per donar el valor real de la densitometria. Vale? Aquí veieu a la imatge superior, la primera imatge seria un os normal, en què veiem doncs, que hi ha una trabècula òssia compacta, vale? Mentre que quan hi ha una osteoporosi el que trobem és això, que hi ha una... veiem que la trabècula que hi ha és molt més fràgil i això és el que fa que pugui haver-hi en aquests pacients molt risc de fractura. Quins seran els pacients que tenen risc d'osteoporosi? Distingim dos grans tipus. Els pacients amb risc d'osteoporosi primària, que són aquells que tenen un defecte intrínsec del teixit ossi. Això és super, super infreqüent. Són malalties concretes que normalment ja són pacients que un cop diagnosticats doncs es controlen aquí, a les diferents especialitats, i serien doncs, especialment l'osteogènesi imperfecta, però també aquests altres. El síndrome de Brook, el síndrome de pseudoganglioma i osteoporosi, la hipofosfatèmia, fosfatàcia, que això normalment es controla també a nefro, la malaltia de Paget i aquests altres que en un principi són molt, molt poc freqüents. La major part de pacients que trobarem seran pacients que tenen risc d'osteoporosi secundària a altres coses. D'acord? En primer lloc, els trastorns nutricionals, que són pacients que normalment veiem a la consulta de digestiu. Tot allò que ocasioni una mala absorció intestinal, budells curts, celiaquies amb mal control, dèficits de lactasa amb dietes molt restrictives, dietes carencials, tots els trastorns de conducta alimentària, també les alteracions de la vitamina D i els raquitismes, ja sigui per dèficits nutricionals o per resistència per alteració del receptor. Patologia endocrina, tenim tots aquests, hipogonadismes, hiperparatiroidismes, els hipercortisolismes, el dèficit d'hormona de creixement, la diabetis i l'hipertiroidisme. Però com veurem després, no haurem de fer un screening a tots aquests pacients, sinó els que compleixin una sèrie de factors. En quant a malalties cròniques, doncs tota la patologia autoimmune, pel fet de tenir una malaltia inflamatòria que disminueix l'absorció intestinal de calci i també moltes vegades associat a fàrmacs, com per exemple el metotrexate o d'altres, que també poden disminuir l'absorció mineral càlcia. Pacients amb insuficiència renal crònica, síndromes nefròtics, hipercalciúries, hepatopaties, fibrosis quística, pacients amb neoplàsies o teràpies amb efectes adversos sobre l'os, patologia hematològica, sobretot talassèmies i drepanocitosis, com veurem, i també l'ús crònic de fàrmacs. Especialment aquí el fàrmac Princeps són els pacients que porten corticoteràpia a llarg termini. D'acord? Aquestes serien els que tenen més risc. També val a dir que els fàrmacs antiepilèptics, especialment quan hi ha associats més de dos fàrmacs i el tractament dura més de 5 anys, en aquests dos especialment, en la fenitoïna i la carbamazepina, també són pacients de risc. I de fet, a reumatologia, una cosa que ens van comentar ells és que veien molts pacients epilèptics que portaven des de la infància tractaments i que quan els hi arribaven a ells en edat adulta arribaven fatal amb moltíssimes fractures. I hem d'intentar que això arribi així a edat adulta. I també els antirretrovirals. Tots aquells pacients que precisin una immobilització perllongada, sabem que la falta de moviment també fa que no hi hagi microtraumatisme ossi, per tant que no es produeixi una bona densitat mineral òssia, paràlisis cerebrals que no tenen mobilitat, espines bífides amb poca mobilitat, malalties neuromusculars, dany cerebral adquirit, tots aquells que tinguin poca mobilitat també seran pacients de risc de tenir osteoporosis. I, per últim, alteracions congènites no específiques de l'os, que tindríeu aquestes també molt menys freqüents, d'alteracions del teixit connectiu, algunes cromosomopaties i algunes metabolopaties. Evidentment, això no cal que us ho sapigueu de memòria, tindreu la presentació, tindreu accés al document i aquí està tot especificat. Llavors, una mica el que hem fet és establir per cada especialitat pediàtrica en quins pacients s'ha de fer el cribat, perquè una mica cada especialitat es pugui fer càrrec d'anar fent aquests cribats, d'acord? I una mica això s'ha consensuat amb els especialistes de cada unitat.
endocrí, tindríem els diabètics, només s'hauria de fer aquest estudi en pacients individualitzats, especialment en els que tinguin un augment molt important de la dosi diària d'insulina, aquells que tinguin una alteració de la funció renal i, si hi ha fractures de repetició, doncs haurem de valorar que no hi hagi a sota una osteoporosi. En els hipogonadismes hipergonadotròpics, s'ha establert que es farà l'escreening en pacients que tinguin amenorrees, hiperprolactinèmies, panhipopituarismes, en el Turner i el Klinefelter i també en el Prader-Willi. En els hiperparatiroidismes s'ha de fer sempre que hi hagi un raquitisme o un pseudohipoparatiroidisme. I els hipertiroidismes només en aquells en què hi hagi un mal control de la malaltia, perquè si no hi podríem morir i no és necessària, a més. Només en aquells que tenen un hipertiroidisme de mal control. A nefrologia està recomanat fer aquest screening en totes aquelles síndromes nefròtiques amb corticoteràpia després dels primers 6 mesos de tractament i aquest sí que s'ha d'anar repetint. Normalment cap als 12 mesos i en funció del que anem veient i tractament que anem fent, s'anirà adequant el tractament i els controls. En les hipercalciúries, en tractaments amb hidroclordiàcides, també s'ha de fer aquest screening. En els raquitismes hipofosfatèmics també. I en tots aquells nefròpates que rebin corticoteràpia més de 6 mesos, també cal fer aquest screening. Des del punt de vista digestiu, abans fèiem a cap als 12 anys, a tots els celíacs fessin el control que fessin, els hi fèiem un estudi de densitometria, però això s'ha vist que no cal fer-ho i les últimes guies ens diuen que només s'ha de fer aquest screening en aquells pacients celíacs que tenen una mala adherència a la dieta, alteracions menstruals, anèmies importants refractàries al tractament o altres factors de risc de fractures. Tots aquells pacients en què constatem una malnutrició i que no aconseguim que aquesta malnutrició vagi bé o que quan els veiem estan prepúbers i és la primera visita, també els hi farem l'escreening. Pacients amb malnutrició de qualsevol origen. Pacients amb malaltia inflamatòria intestinal està, segons les guies d'inflamatòria, sempre es fa el diagnòstic, un estudi aquest screening i els controls es fan en base a si aquest ha sortit alterat, instaures un tractament, doncs s'han d'anar a fer també els controls. En els pacients amb intolerància a la lactosa només cal fer l'screening en aquells pacients que tenen unes dietes molt restrictives de calci. Per tant, haurem de veure quins aports de calci de font no làctea està prenent aquest pacient i si realment fan dietes molt restrictives, perquè hi ha nens que els dones el llistat d'alternatives de font de calci i et diuen d'esto no come, d'esto tampoco, d'esto tampoco, d'esto tampoco. Llavors seran aquests nens en els que haurem de fer l'escreening. En els pacients amb anorèxia nerviosa està recomanat fer aquest screening quan hi ha una amenorrea de més de 6 mesos. També el farem amb els hepatòpates crònics amb afectació nutricional i amb aquells pacients que tenen un budell curt que tenen una repercussió nutricional, perquè hi ha pacients amb un budell curt que no hi ha repercussió nutricional i aquests no els hi caldrà. Des del punt de vista al·lèrgic, ho hem establert en tots aquells pacients amb al·lèrgies alimentàries múltiples que puguin tenir afectació nutricional i en els pacients amb al·lèrgia a la proteïna de vaca, igual que amb la lactosa, en aquells pacients en què tingui un aport insuficient de calci de font no làctea. A hematologia, l'equip d'hematologia doncs farà aquest screening en les talassèmies. En les guies de talassèmia està indicat fer-ho cada 2 anys des de l'adolescència i en les drèpanos també està indicat fer aquest estudi cada 2-5 anys a partir dels 5 anys d'edat. En euro, especialment gran gruix dels pacients que nosaltres veiem són els nens amb PCI. En els nens amb PCI, si hi ha malnutrició, està indicat fer l'escreening i també si hi ha fractures patològiques, també farem l'escreening. Si hi ha una distròfia muscular de Duchenne, el Duchenne no són els pacients que normalment es porten aquí, sinó que es porten a un tercer nivell, però tenen un protocol específic de seguiment de salut òssia i es fa una DEXA inicial i es va fent anualment i després, això no cal que us ho sabeu de memòria, Duchenne en veureu pocs, però si algú té una a la seva consulta, té aquesta guia per poder consultar què s'hauria de fer. Amb el síndrome de Rett també es fa un basal i després segons el risc individual. En quant als epilèptics, tindríem pacients en tractaments amb fenitoïna, fenobarbital o oxcarbamazepina durant més de 5 anys, o bé els pacients que tinguin tractaments amb cortis de llarga durada. ¿Vale? I en el Gaucher també s'indica fer una DEXA anual. Reumató també és una especialitat que no portem aquí, però potser vosaltres la porteu
conjuntament amb especialistes de Sant Joan de Déu o de Vall d'Hebron, i una mica les guies que indiquen és això, a l'artritis reumatoide juvenil, en els nens de menys de 6 anys, si hi ha fractures, està recomanat fer, i en els nens de més de 6 anys, també si necessiten, sobretot, dosis elevades de corticoides. I en el lupus doncs, també hi ha un protocol específic, us passarà el mateix, que s'ha de fer, sobretot, si hi ha administració de glucocorticoides a aquestes dosis durant de més de 3 mesos. Neumologia. La FQ tampoc són els pacients que nosaltres controlem aquí a Neumo, sinó que es controlen a tercer nivell, però possiblement el mateix. Els compartiu vosaltres amb altres hospitals i doncs, una mica perquè estigueu al cas que recomana fer l'estudi d'osteoporosis en tots aquells nens que tinguin un pes per sota del 90% de l'ideal, que hi hagi afectació al FEP1, que hi hagi un retard puberal, dosis elevades de cortis i es fa en tots els de més de 18 anys que ja no seran els que veureu vosaltres. Vale? En quant a sistèmic o autoimmune, doncs tots els pacients amb VIH també es fa un basal i segons els resultats es va fent i especialment aquells pacients que reben, com hem dit, dosis elevades de glucocorticoides, que seria una dosis igual o superior a 0,16 mil·lígrams quilo dia o quan han rebut més de 4 cicles de corticoides sistèmics. Un cop vist això, perquè una mica veureu després en com hem establert els circuits, que cada especialitat assumirà bastant el que pugui fer, us expliquem una mica com hem creat les proves a fer. Vale? Per facilitar una mica la feina per tothom, hem creat un preconfigurat de screening de densitat mineral òssea en què hi ha un estudi analític del metabolisme calci-fòsfor, on hi ha doncs, una extracció de sang amb calci, calci iònic, fosfat, proteïnes, funció renal, glucosa, PTH, la fosfatasa alcalina, vitamina D, funció tiroidal i una orina puntual, vale? Sobretot per veure doncs, que no hi hagi pèrdua de calci urinari o hiperfosfater, que no hi hagi altres alteracions iòniques. Vale? Que això fins ara no ho fèiem, però parlant conjuntament amb nefro i reumatologia, doncs, ens han aconsellat que sí, hem de fer també aquesta orina puntual que hem afegit al protocol. Després tindríem la densitometria. La densitometria a pediatria no es fa com en adults, que la fan sobretot al fèmur. Vale? A pediatria, amb el que hi ha més dades i està més validat, és a columna lumbar, d'acord? Que és la que fem aquí. També es pot fer de tot el cos, excepte el cap, però la que fem aquí i que que està més validada és la de columna lumbar. I, superimportant, especificarem sempre la talla per ajustar aquest Z-score en els nens que tinguin una talla per sota del percentil 3. Una altra dada a fer és valorar la possibilitat de que hi hagi fractures vertebrals. Això es fa especialment en nens amb patologia neurològica, perquè aquestes fractures poden passar totalment desapercebudes. D'acord? Seria una radiografia simple de la columna dorsal i lumbar de perfil, però també, que això és el que la idea és integrar a això, es poden avaluar aquestes fractures a la densitometria vertebral. En el mateix moment de fer la densitometria, hi ha una opció al petitori, que és l'EFV o l'EVA, en què podem demanar-ho i ells faran la valoració d'aquestes vèrtebres i ens diran si hi ha o no fractures, sense haver d'irradiar dues vegades els pacients i, a més, la densitometria té molta menys irradiació que una radiografia. Vale? Això seria un aparell de densitometria, pels que no l'heu vist mai. Els nens es tumben, és absolutament indolora, els hi passa aquest aparell a la zona en què s'ha de fer i la veritat és que des de fa anys que estem fent aquí, el servei funcionant molt bé, gent molt carinyosa, que nens inclús amb dèficits neurològics importants ens les fan sense problema. Crec que en tot aquest temps hi ha hagut de sedar només un pacient, tota la resta ho han fet ells sense problema. I aquí us ensenyo unes imatges perquè vegeu. Aquí veuríem això de l'FBV, la primera imatge de la columna. Això és la densito i veieu com aquí, només amb la densitometria, també podem apreciar que hi ha aquesta vèrtebra. Aquí hi ha una fractura per aplastament vertebral. D'acord? I pels que no estigueu avesats a veure informes de densitometria, aquí tindria un informe. Nens, utilitzem bàsicament aquesta, la densitometria lumbar. Llavors, normalment ens fiquen els valors de totes les vèrtebres i després ells fan una mitja. I el valor important és aquest que teniu aquí rodejat de vermell, en què hi diu que és el Z-score,
que és el que hem de mirar, que estigui per sobre de menys 2 desviacions estàndard. D'acord? També normalment ens fiquen una gràfica colorejada en què podem veure doncs, si és normal, si hi ha osteopènia o a partir de quan es considera osteoporosi. Aquest és d'adults, veieu que està fins a 2,5, però també podem... no canvien els colors, ho hem de saber nosaltres, perquè ells no canviaran els colors, sigui pediàtric o d'adults. Com a segon nivell, un cop, si tenim alguna sospita específica, doncs, evidentment es fan altres proves. Si un creu que és un celíac, doncs, mandarem antitransglutaminasa, si creiem que hi ha alteracions del cortisol, si creiem que hi ha una osteogènesi o una hipofosfatàsia, es demana un estudi genètic, però això normalment ja ho fem nosaltres aquí. Llavors, en quant al tractament, quins seran els nostres objectius? Doncs, sobretot, millorar la densitat mineral òssia, però no només això, sinó que també secundàriament, disminuir el risc de fractures i prevenir les complicacions. Com ho farem, això? Doncs especialment, en primer lloc, que serà la part que farem nosaltres els pediatres, intentant optimitzar el metabolisme calcifòsfor a través de mesures no farmacològiques i també suplements de vitamina D i calci quan ho precisin. I en casos severs en què no responguin a aquesta optimització o quan hi hagi complicacions, s'utilitzaran els bifosfonats. Quines són les mesures no farmacològiques? Doncs, en primer lloc, estimular, sempre que es pugui, que no hi hagi una contraindicació, estimular l'activitat física moderada i regular. I han de ser exercicis contra gravetat, en què hi hagi impacte. ¿Vale? La natació i el ciclisme són molt macos i molt bonics, però per l'os no ens serveixen per res. ¿Vale? Els nens han de poder córrer, saltar, els que puguin. Evidentment, si és un nen a PCI, doncs no farem fer això. Però hem d'intentar que siguin en els que puguin córrer i saltar. Han de ser exercicis doncs, com els que veiem aquí, balonmano, bàsquet, córrer... I a vegades saltar la corda. A vegades hi ha coses tan peregrines com saltar la corda o fer altres coses així amb nens més petitets. ¿Vale? També una dieta equilibrada amb una ingesta correcta de proteïnes, calci, fruita i vegetals, això com per tots els nens. Hauríem d'intentar, per millorar la vitamina D, que hi hagi una exposició solar sempre amb prudència, 10-15 minuts i sense protecció solar. Això aquí a Lleida, doncs, imagineu-vos, ara portem 3 dies amb boira completa, doncs això a l'hivern és bastant complicat i de fet jo crec que som els que tenim nivells de vitamina D més baixos de tot Catalunya. Llavors, doncs moltes vegades això no serà possible i haurem de recórrer al suplement de vitamina D. Evitar el sedentarisme, en els adolescents, tabac, alcohol i cafeïna, perquè també disminueix l'absorció de calci, i haurem de minimitzar l'ús de determinats fàrmacs que us he posat aquí. Aquests serien fàrmacs que disminueixen la densitat mineral òssea. El prínceps, el que és més important, els glucocorticoides, però en tenim d'altres, com per exemple els IBPs, com per exemple alguns neurolèptics, metotrexate, bueno, els que es puguin evitar o disminuir, hauríem d'intentar fer les dosis més baixes que siguin efectives, d'acord? Suplements de vitamina D. Hauríem d'intentar garantir la ingesta de vitamina D amb l'objectiu de mantenir uns nivells plasmàtics superiors a 30 nanograms mil·lilitre. Vale? Aquí teniu la classificació amb els diferents valors i les equivalències. Vale? Però hauríem d'intentar que sigui superior a 30 nanograms mil·lilitre. Vale? Quines són les dosis? Doncs les dosis tenim dos grups diferents. Veureu que hi ha dues gràfiques i hi ha dos grups diferents. Tindríem dosi en profilaxi en pacients de risc i en pacients que tenen un dèficit asimptomàtic sense altres alteracions analítiques. Vale? I aquestes serien les dosis en pacients de risc sense que no tenen cap altre símptoma i cap altra alteració analítica del metabolisme calcifòsfor. En els menors de 18 mesos, 400 unitats al dia, de 18 mesos a l'adolescència, 600 unitats al dia, independentment dels nivells que tinguem. Vale? Si està asimptomàtic i no hi ha cap altra alteració, pautarem aquestes dosis profilàctiques. En cas de que sospitem o es demostri un incompliment, sí que podríem utilitzar puntualment, no és mai la primera opció, mai, dosis més elevades durant mesos de setembre a l'abril, que serien aquestes. En els nens de menys de 12 mesos, 25.000 unitats, un flascó cada 8 setmanes. Amb això el que fem és assegurar-nos el compliment. ¿Vale? Però no és mai la primera opció. La primera opció és la de dalt. ¿Vale? I en nens de més de 12 mesos, un flascó cada 6 setmanes.
Us he dit que farmàcia també havia participat en aquest protocol i ja es van revisar totes les presentacions, totes les fitxes tècniques i quines presentacions estaven a fitxa tècnica. Doncs la forma comercialitzada amb autorització pediàtrica és aquesta, el Bidecil, que hauria de ser la que utilitzéssim en primera opció. Vale? I hauríem d'assegurar aquesta suplementació almenys durant els mesos de tardor i hivern, doncs de l'octubre a finals d'abril, principis d'abril, quan ja hi ha més llum, d'acord? I aquesta és la segona gràfica. Aquestes serien pacients que estan simptomàtics, vale? Que tenen una vitamina D per sota de 12 o una alteració d'altres paràmetres del metabolisme fosfocàlcic. Aquí les dosis són més elevades. Vale? Són pacients simptomàtics amb nivells molt baixos o amb alteració analítica d'altres paràmetres del metabolisme fosfocàlcic i serien aquestes. Vale? En menors de 3 mesos pautaríem durant 3 mesos 2.000 unitats diàries i posteriorment passaríem al manteniment de 400. No estan indicats en aquesta franja d'edat les dosis massives. De 3 a 12 mesos serien també 2.000 durant 3 mesos i passarien després al manteniment. Aquí sí que ja podríem, en aquells nens que hi hagi un incompliment, utilitzar aquestes dosis massives. De 1 a 12 anys tindríem entre 3.000 i 6.000 unitats els primers 3 mesos, passaríem després a les 600. I majors de 12 anys, 6.000 i passaríem després a les 600. I sí que podem utilitzar en aquells pacients en què hi hagi un incompliment com a segona opció aquestes dosis massives. Suplements de calci. Hauríem d'intentar assegurar la ingesta diària de calci entre 200 mg fins als 6 mesos, 260 fins a l'any i després uns 500 mg a partir de l'any de vida. En cas de que l'alimentació no aconsegueixi això, doncs algunes vegades hem d'utilitzar un suplement de calci. Els suplements de calci es poden donar sols o bé associats a vitamina D. I al final, als annexes, veureu que hem ficat tots els que teniu al mercat. Els bifosfonats. Els bifosfonats, aquests s'utilitzaran quan hi hagi una persistència de la malaltia o bé presència de fractures, tot i haver optimitzat aquests aports de calci i vitamina D. Per tant, el que primer farem serà intentar optimitzar aquests nivells de calci i vitamina D. Si això persisteix, tot i que s'estigui administrant aquests nivells òptims, doncs en aquesta situació ens haurem de plantejar els bifosfonats. Indicacions, doncs qualsevol pacient amb evidència de baixa densitat mineral òssia, menys 2 desviacions distància i fractures patològiques. I aquí hem de tenir en compte la possibilitat dels aixafaments vertebrals. Per això és important en els nens, especialment neurològics, fer aquesta valoració, o bé amb la radiografia de columna o bé mirant-lo amb la densitometria. Pacients amb un Z-score per sota de 2,5 a l'inici de la pubertat, confirmada almenys amb 2 determinacions de densitometria, separades almenys per un any, en què hem optimitzat el tractament de calci i vitamina D i persisteixin aquests factors d'osteoporosi. Aquests pacients s'hauria de plantejar ja començar uns bifosfonats. I també, i potser és el que hem de tenir més present nosaltres, pacients amb patologia neurològica greu, seran aquí especialment les PCIs, en què el Z-score està per sota de 3 desviacions estàndard, després d'haver optimitzat calci i vitamina D, haurem fet tractament almenys durant un any amb això, confirmada almenys en 2 determinacions, separades per un any. Tot i que no hi hagi fractures en aquests pacients, també s'ha de començar amb els bifosfonats. El seu ús sempre és off-label a pediatria i fa necessària l'autorització per part de la Comissió de Tractaments Especials de l'Hospital. Vale? Per això ens interessava molt que farmàcia participés també en aquest protocol. S'ha de lliurar un full d'informació sobre el tractament i l'obtenció del consentiment per part dels pares o tutors. Els bifosfonats els utilitzarà i els prescriurà única i exclusivament reumatologia. Vale? Perquè si no per nosaltres era molt complexa i creiem que és algo que han de fer ells i ells s'han implicat i ells s'han compromès a fer això i a seguir aquest protocol. Aquí us presento la pauta que hem ficat al protocol, que evidentment ningú s'ha de saber, però sí que l'hem especificat per si algun cop teniu algun dubte o creieu que hi ha algun error, perquè podria passar, doncs que sapigueu quina és la pauta. Tenim aquests bifosfonats, el pamidronat endovenós, tenim també l'àcid solendrònic endovenós, i també tenim via oral, a partir dels 5 anys, l'alendronat, que és el que més s'està utilitzant actualment, doncs perquè el ser oral doncs, facilita molt les coses. Quin serà el seguiment? Doncs en aquests pacients, un cop els hem cregut que s'ha de fer un tractament, doncs haurem de fer un seguiment. Farem
normalment fem analítiques de sang cada 6-12 mesos en funció de l'estabilitat del pacient. Podem utilitzar el mateix preconfigurat i, si no, recordar-nos almenys que hi hagi en aquests controls la PTH i la vitamina D. Vale? La radiografia simple de columna dorsal i lumbar de perfil, doncs, l'hauríem de fer cada any o cada 2 anys. Intentarem ficar, si no, que això sigui a la densitometria i és que en el mateix moment ens ho facin per fer valoració de les fractures, això especialment en nens neurològics, vale? Perquè moltes vegades aquestes fractures són asimptomàtiques en nens d'aquest tipus i fins i tot poden aparèixer amb Z-scores superiors a menys 2. La densitometria no la repetim quasi mai abans d'un any, eh? Quasi sempre instaurem un tractament i fem un control al cap de l'any. Circuit. Llavors, una mica per facilitar les coses per tots, hem establert com uns circuits. Vale? I ho hem ficat d'una manera el més gràfica possible perquè ho sigui fàcil de consultar el protocol. Atenció primària. Aquí derivareu doncs, tots aquells pacients que compleixin els factors de risc i que ningú els hagi estudiat, perquè ens pot haver passat que se'ns hagi passat. Vale? I si vosaltres detecteu algun pacient a la vostra consulta que compleix aquests factors de risc i que no s'ha fet aquest estudi, ens el podeu derivar. Vale? Quins estudis es podran fer des de primària? L'estudi analític de densitat mineral òssia, de sang i orina. A on els derivareu? Doncs en un principi ens hem compromès les consultes de digestiu a fer nosaltres el primer screening aquest i després, si pertany a alguna de les altres especialitats, doncs farem la derivació nosaltres cap a ells. Vale? I quan a tractament, doncs evidentment, des de primària es poden iniciar les mesures no farmacològiques, que són superimportants, vale? I el suplement de vitamina D i calci, si en requereix. Vale? A la consulta de neuro, ells ens els derivaran a digestiu perquè són pacients que sovint requereixen un suport nutricional complex i no només el control de la densitat mineral òssia, sinó que són pacients en què controlem la seva nutrició, si hi ha o no trastorn de la deglució, valorem si hi ha reflux, si hi ha estrenyiment. Per tant, els pacients de neuro en què hi hagi algun d'aquests factors de risc ens els derivaran a la consulta digestiu i nosaltres farem l'estudi i seguiment d'aquests pacients. A les altres especialitats... Mira, que bec aigua. Perdó. Endocrí, nefrologia, la unitat d'infeccioses, al·lergologia, hematologia, immunologia i neonatologia, hem establert que si compleixen criteris, començaran ells a fer l'estudi, l'analítica i també la densitometria. Vale? Ficaran el tractament, normes de dieta, esports, suplements i ens els derivaran si no milloren, si tenen algun dubte amb els resultats que han obtingut, sempre que hi hagi algun trastorn alimentari o altres signes de malnutrició, perquè és més complexa i una mica nosaltres fem aquest seguiment. I ens els derivaran a la consulta de digestiu. Aquí una mica seria el mateix gràfic perquè en un moment determinat ho pugueu mirar i sigui fàcil de mirar. Atenció primària, podeu comar en pacients de risc, podeu fer l'analítica de sang i orina, començar tractament amb vitamina, calci i les normes no farmacològiques i ens el podeu derivar digestiu. Les especialitats pediàtriques, excepte neuro, doncs també faran tot això i nosaltres el que farem és adequar el tractament, valorar si necessiten bifosfonats i si necessiten bifosfonats farem la derivació a reumatologia. Això és la idea, és que puguem fer un primer screening per no saturar les consultes de reumató perquè ells puguin fer només els pacients que necessiten els bifosfonats. Llavors, com a annex, us hem posat també les diferents presentacions actuals de vitamina D, vale? Teniu aquí doncs, les dosis que conté, la concentració, la periodicitat de totes aquestes. Vale? També us he de dir que jo de fet no ho sabia, que el Deltius flacó de 2,5 no té indicació pediatria. Per tant, si el prescrivim, s'ha de fer amb un consentiment informat, d'acord? Però teniu totes, l'hidroferol, teniu el Bidecil, que és el que us he dit que sí que té a fitxa tècnica el Bidecil si està a l'edat pediàtrica. Si decidiu utilitzar-ne un altre, doncs és important que sapigueu que s'ha de fer amb consentiment informat. Vale? Teniu també aquí, això és una taula de l'ICS, en què hi ha també doncs, suplements de calci, que amb les diferents dosis, que això és una consulta freqüent que m'heu fet algunes vegades des de primària, jo a vegades us he enviat alguna foto, però no, jo crec que està bé que ho tinguem recollit al protocol. Vale? Teniu també aquí diferents presentacions de calci amb vitamina D
I després us he fet unes diapositives que potser us poden ser útils, especialment a infermeria, de cara als pacients, per una mica poder explicar les equivalències de racions. Vale? Aquí tindríem les racions de làctics equivalents. Vale? Un got de llet, d'uns 250 ml, equival en calci a dos iogurts. Per tant, no és el mateix prendre un got de llet que un iogurt. L'equivalència en formatge curat, en formatge fresc, en caserios, etc. I després us he fet diferents presentacions perquè ho podeu adequar al nivell social i cultural de les famílies, vale? de diferents racions, a què equivaldria. Vale? Teniu aquí també, doncs, per exemple, no? Aquesta que m'ha semblat que també estava molt bé, quan a les begudes vegetals. Si un pacient pren begudes vegetals, hauríem d'intentar que sigui sempre suplementada amb calci, perquè si no, la quantitat de calci és molt baixa. Ha d'estar suplementada amb calci. Vale? Aquí teniu també una altra diapositiva, que això també és algo que nosaltres donem habitualment a les consultes, però perquè ho pugueu imprimir i donar, de fonts de calci no làctea. Tots els al·lèrgics o tots els vegans que decideixen no prendre o que no poden prendre llet, doncs els hem de donar unes recomanacions d'aliments rics en calci de font no càlcica. I aquí tindríeu doncs, llegums, fruits secs, quins marisc, quines verdures, peixos, fruites, quins són els més rics en calci. Vale? De manera visual, perquè hi ha gent que a vegades ens costa més d'entendre's amb text, que pugueu utilitzar també això. Vale? Aquí tindríeu altres equivalències. Això són equivalències per cada 100 grams de porció comestible del producte. Veieu que el top 10 són les sardines, especialment és l'espina de les sardines de les llaunes, que normalment es pot menjar, allò és calci pur. I bueno, aquí teniu doncs, diferents aliments amb calci. D'altres maneres, equivalències també per cada 100 grams de porció comestible del producte. En quant a formatges, vale? Els més rics en calci són els més curats, el manchego, vale? A diferència dels tendres, que són els que tenen menys quantitat. Diferents làctics, bé? Les sardines, vale? Diferents verdures, llegums. I aquí doncs, un altre, no? Que és potser més simple. No? Un got de llet equival en calci a tot un plat de bròcoli, coliflor o col, a una cullerada sopera de semilles de sèsam, a una cullerada postretaïn, a un plat sencer de cigrons, dos o tres sardines petites amb l'espina, i la beguda vegetal només si està enriquida en calci, si no, evidentment. Vale? I també us he posat aliments rics en vitamina D. Aquí al top 10 doncs, també és el salmó i les sardines. Vale? I una mica això és tot el que us volia explicar. Llavors, aquest protocol estarà penjat a la Q de qualitat, que no sé jo vosaltres si teniu accés, però si no us el passarem perquè el tingueu. Vale? I dir-vos també que doncs, ja aquesta setmana s'ha aprovat el d'osteoporosis que us va presentar la Laura i també hem aprovat un de paràsits, que ja us presentarem en algun altre moment, d'estudi de paràsits i tractament de paràsits. Aviam, Carles Gatius ha aixecat la mà. Estic fora ja. Ah, doncs estic, m'he passat a... Espera, la tanco, potser? Aviam. Espera, ara de sortir, atura presentació. Vinga, listo. Carles, aixeca la mà, però no veig res escrit. On es veu això? Ho hem intentat ficar el més senzill, tot amb gràfiques i tot així, perquè després a l'hora de revisar els protocols, si no, jo crec que a vegades hi ha molt text i no vas a les parts que t'interessen. Si teniu qualsevol dubte amb algun pacient, doncs, evidentment, ja sabeu que l'Agnès i jo estem sempre a la vostra disposició, via mail, WhatsApp, el que convingui. Gràcies, Francesc.
Jo, Ramon, no sé si valdria la pena que et passéssim els protocols en PDF i poder-los deixar penjats al Pediatres de Ponent. Sí, fins que estigui habilitat que tothom ho pugui veure, que no sé això el que tardarà. Claro. Pues jo te passaré el d'osteoporosi i el de... Si el pregunto al jefe primer, que no foti jo la pota. Pues ala, un besico a tots. Bones festes. Bones festes. Adéu. Thank you.